Era això el que volies que trobés? Una ràdio? Carles flipa amb el raret que he deixat a la porta de la disco Andròmeda. Portava una màscara de robot. Disco Vintage Revival? Aquesta ràdio és la canya! Continuen les investigacions al voltant de l'incident d'aquesta matinada a la discoteca Andròmeda. Ha dit discoteca Andròmeda? Aparteu, que això està molt fred! No! Maxis 1.0, diari 1986. Aquesta llibreta és d'una programadora dels anys 80. Vaig buscar informació a fòrums de fanàtics dels videojocs vintage. La Maxis és tot un mite. El creador del blog està convençut que el tag que surt a les fotografies és la firma de la Maxis. Es va esfumar sense deixar rastre. És un tag de la Maxis. Si volem saber més coses sobre la Maxis, hem de buscar aquí dins. El traster està ple de caixes que encara no hem obert. Fa hores que remenem caixes i encara no sé què busquem. Hem de trobar alguna pista sobre la Maxis. Ha de ser una cosa que diguem, buah, esclar, és això! Ja, però què? No és gaire concreta aquesta premissa. Un telèfon de dutxa! Un os de peluix! No! Una boa de carnaval! No puc amb tant de desordre. No puc fingir que hi havia aquest magatzem, s'ha esvaït del tot. No pateixis, Lola, que tot això és temporal, eh? O sigui, després ho recollim tot. Després tampoc és un terme gaire concret. A veure. No pot ser que amb tantes caixes no hi hagi cap pista sobre la Maxis. Ho sento molt, Titis. M'agradaria ajudar-vos, però sóc físicament incapaç. Tranquil·la, ja no pateixis, ja ens apanyem nosaltres. Ja, però m'agradaria. No! Oh, ties, mireu això! Ulleres molonguis! N'hi ha més? Sí! A veure... Xula! Èpic! Ho veig tot blau! Ei! Sí. Arriu! Tan! Va, Lola. Concentra't en el teu objectiu. No pensis en el desordre. Vinga, va, ajudeu-me a recollir una mica. Amb tant de desordre és normal que no trobem res. Tens raó. Va. No tornaràs a veure la llum del sol, Darth Vader. Tu no ets la meva mare. Ai, la que no tornarà a veure la llum del sol, saps jo. Vine! No puc respirar! Oh, yeah! Puntual com un rellotge! I m'encanta aquesta cançó! Puntual com un rellotge? La posen cada dia a la mateixa hora? Sí, en aquesta ràdio repeteixen cada dia les mateixes cançons. Espera. Vols dir que cada dia posen exactament la mateixa cançó? Exactament i a la mateixa hora. Però no te n'havies adonat mai? Si estàs tot el rato enganxat en aquesta ràdio. Ja, però jo la faig servir en AM per escoltar el Llulo. Ah. AM. Sí que repeteixen seqüències de sons, però no sempre en el mateix ordre. El dia que vam trobar la ràdio, a més de música, també vam sentir notícies, anuncis. Us en recordeu? Sí, és veritat. És com que de cop l'emissora canvia sola i surten notícies, o fins i tot a vegades sembla que agafi la ràdio d'un taxi. Ei, veniu, que aquí hi ha alguna cosa! Oh, per fi, què és? No deu ser una broma, oi? Terricola! Prepareu-vos per ser assimilats. Era una broma. Sí, però poca broma. Aquestes màscares estan supercorrades. Jo també vull una! Sí, realment. Has vist? Mira que... Jan! Jan! No! Ei, i aquest aparell? Ni idea. Sembla un perifèric per l'ordinador. Ia, tu saps què és? Oh, i tant! És un lector de targetes perforades. Es van fer servir fins als anys 80 per emmagatzemar informació.
Ah, com els flopis. Flopi. Ets tan tontès. És que estic molt flopi, avui. A veure, Kai. Sí, però sense unes targetes això tampoc serveix de res. Ah, saps com haurien de ser, eh? Normalment eren de cartró, amb uns foradets col·locats en files. El nombre de forats depenia de la informació que volguessin gravar. Les notícies del migdia. Avui dia 11 de febrer de 1991 hi ha hagut una estranya desaparició durant la festa d'aniversari de la discoteca Andròmeda. Estem a l'espera de més informació. En esports... Veieu? El que jo us deia, de sobte es torna boja. L'has de pagar i tornar-la a engegar. 11 de febrer de 1991. Sí. És la mateixa data que van dir quan la vam engegar per primera vegada. N'estàs segura? Sí, sí, seguríssima. Ja em va semblar estrany en aquell moment. En això també us puc ajudar, titis. Acabo de revisar els meus arxius i la Kai no s'equivoca. És la mateixa data, 11 de febrer de 1991. És com si la ràdio estigués encallada l'11 de febrer de 1991. Té algun sentit? La ràdio del passat. És com un invent d'en Doraemon. Però per què l'11 de febrer de 1991? A veure, no traiem conclusions precipitades. Esteu dient que la ràdio retransmet notícies des del passat. Doncs això és impossible. Per què és impossible? Doncs perquè voldria dir que les ones de la ràdio viatgen a través del temps. Però bé que tu parles amb en Llulu, que és en un món virtual, vés a saber on. També és veritat. Ei, acaben de dir que eren les notícies del migdia i... són les 12. Però... Vols dir? Ai, que estàs espacet avui, amic, eh? En Grau, eh? Li podeu explicar? Tot el que sentim per la ràdio va passar l'11 de febrer de 1991. I quan arriba la mitjanit, es reinicia i comença de nou. Flipant! Per això la música que sona és dels 90! Andròmeda? És la discoteca de la que parlaven a les notícies a la ràdio. Ah, aquesta també me la sé. Mesos després que la Maxis tanqués el magatzem, un inversor anònim el va reconvertir en una discoteca. La disco Andròmeda? Sí, va estar oberta fins a l'11 de febrer de 1991. El dia de l'incident. A la ràdio parla d'una estranya desaparició. Una estranya desaparició dins d'aquest magatzem. Noies, vivim a l'escena d'un crim! Ui, sí! Molt guai! Ia, ja ens podies haver avisat abans, no? Un moment. Si en Llulu va guiar el Grau fins a la ràdio, potser el que volia era que investiguéssim l'incident de la discoteca. És el que ens vol dir! Hem de mirar totes les caixes amb el logo d'Andròmeda. Deixes màscares? Sí. I és el tag de la Maxis. Ella era el DJ System? Si la Maxis era la DJ resident, vol dir que no va marxar mai del magatzem. Només es va amagar sota una altra identitat. Necessitem més informació. Ho sento, amics. A internet no hi diu res més. És com si tota la informació relacionada amb l'incident hagués desaparegut per art de màgia. El que és segur és que la Maxis sap com esborrar el seu rastre. Hi ha una cosa, noies, que... que encara no hem provat. No, espera. Deixa-la que faci. Ja hem vist que és capaç de sintonitzar-se ella sola. Esclar! És el Llulu! Que la controla des del món virtual! Creus que és possible, Ia? En teoria sí, però no tinc cap manera de comprovar-ho. No et deixis perdre l'oferta a la nova gamma de Walmans. Només fins divendres. Tenim amb nosaltres l'últim premi de les lletres. I fins aquí les notícies de les 12. Més informació en el butlletí de la 1. Carles, nosaltres marxem. Hem regirat la disco de dalt a baix i no hi hem trobat res. No sé com s'han fet, però aquí no hi són. Ens emportem el paio aquest que han entrevistat per la ràdio per prendre-li declaració, però no crec que en traguem l'aigua clara.
Això semblava un poli. Vaig a buscar una llibreta per apuntar-ho tot. Ho tinc. Oh, boníssim. Carles, nosaltres marxem. No paren de repetir el mateix noticiari. Portem 13 hores enganxats a la ràdio i estem igual que al principi. Home, igual, jo tinc una son. Jan, sisplau, cal aquest concert? Al Japó diuen que és de bona educació xarrupar els fideus. Oi, Kai? Però si són espaguetis amb tomàquets normals i corrents, menjar-los amb bastonets no els converteix automàticament en menjar japonès. A més, les vostres xarrupades s'estan gravant al mòbil. Ho sabem. Interrompem l'emissió per informar d'un incident que acaba de tenir lloc a dins de la coneguda discoteca Andròmeda. Connectem amb la nostra companya, Noelia Garcia, que ja és a l'exterior del local. Noelia? Bona nit, Miquel. El local està ara sota investigació policial després que la festa es convertís en un malson. Parlem amb un dels primers testimonis que surten de la discoteca després de l'incident. Les llums anaven boges, però és una disco. Em pensava que era normal. Buah! El DJ Bot és la canya. Ha posat un tema rocket. Buah, total. M'ha perforat el cervell. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. I llavors, pam! Les llums s'han tornat boges. És el mateix que he dit jo. I el robot ha desaparegut xuclet per una llum molt bèstia. Et juro per la meva mare que ho he vist. Perdona, m'estàs entrevistant a mi o aquest penjat? El robot? Ja sabem qui va desaparèixer.